Els vídeos de Camacuc. Hola amics i amigues del Camacuc, soc Joan Escrivà, l'editor de la revista. També soc autor de La Barraqueta de la Ciència i de les il·lustracions del conte. Aquest va ser el primer de molts vídeos on tots els autors del Camacuc vos van a explicar i a ensenyar com dibuixen els seus personatges. En aquest primer vídeo jo us vaig ensenyar com faig a Joan Pare de La Barraqueta de la Ciència. Vinga, amics, anem a començar. Veureu que molts dibuixants, per començar el seu dibuix, s'ajuden de formes geomètriques per a dibuixar-lo. Veureu que molts fan un oval, jo el vaig a fer així, i el vaig a partir en 3 parts iguals, perquè així em va ajudar a fer la cara. Vaig a fer de 3 quarts, això vol dir que no està de perfil ni de front, o sigui, mirant un poc cap així, i ara que tenim les dues línies, sabem que així va un ull i així va l'altre. Veieu? Molt bé. Anem a continuar pel nas. El fem així, el nas és per el mig. Un poc més llarg. Així. I es mor en la segona línia. Això vos val per a totes les cares i podeu utilitzar-ho per a fer qualsevol tipus de personatge. Anem a fer que ens està mirant i com Joan Pare és un home savi, té les celles molt grans. Molt bé. Per a fer el cos, anem a fer el mateix. Si teníem un cercle, anem a fer-ne un altre, una cosa així. A veure, pareix que està un poc desquadrat. Una cosa així. Per així li traurem un braç i per així li traurem un altre. Jo per a fer els braços, sempre, mireu, faig botifarratges així, allargades, i per així aniria l'altre, i per a fer les mans igual, ovals. Mireu que fàcil. Joan Pare sabeu que ens presenta en cada Camacuc un experiment nou. A mi hi ha un que m'agrada molt, que és aquest. Amb el dit està aguantant un tap de suro que porta 2 forquetes a cada banda i l'aguanta amb el dit amb un furgadents. Aquest és un experiment d'equilibri. Ara el que anem a fer és passar-lo a tinta. Per això vaig utilitzar unes plometes. Mireu, així en tinc 2 dels que vaig utilitzar. Aquestes plometes veieu aquesta punta quadrada? Ixa trau una línia més grossa. I aquesta plometa que té en punta de fletxa és més fineta. Anem a començar per la quadrada. També anem a utilitzar tinta xina. Veieu el pot? Ja és sucar i repassar el dibuix. Sabeu que la plometa, si apreteu més, és una línia grossa, i si apreteu menys, és una línia fina. Molt bé, ara per a fer
el suro i la forqueta i les línies de la suèter, vaig a netejar un poc la plometa, vaig a canviar aquesta, i així veureu la diferència. Molt bé, així el tenim. Ara anem a pintar-lo amb aquarel·les, però abans recordeu que la plometa tarda molt en secar. La tinta xina que deixa arrapa el paper i es posa per ahí dins, i el pincell tarda molt poquet, el rotulador encara menys, però la plometa heu de tindre paciència i esperar-se uns minuts. Un truquet per a saber si està la tinta seca és que poseu el cap ahí baix i mireu així a contrallum, i si el veieu que brilla és que encara no està sec. Heu d'esperar-se. I si no, quan veieu que ja se n'ha anat la brillantor, ja podeu començar a borrar. Anem a esperar-se un poquet. Molt bé, pareix que ja està sec, per fi. Anem a veure, anem a borrar. Ja veieu. A veure, un poc més per així. I per això. Molt bé, anem a començar a posar el color. Jo ho vaig a fer amb aquarel·la. A mi l'aquarel·la m'agrada molt. Mireu, vaig a utilitzar un pincell així. En tinc molts. Mireu, per exemple, este que gros. Massa gros. Aquest és el bo. Molt bé. Per a l'aquarel·la necessitem aigua i les aquarel·les. Mireu, les ensenyo. Veieu? Ahí està. També utilitzo això, que és per a mesclar. Que si aneu a fer molts dibuixos, és un dibuix molt gran, podeu fer ahí moltes mescles. Anem a començar a sucar el pincell. Bé, recordeu que l'aquarel·la, si li posa molta aigua, va eixir clareta, i si no li posa molta, eixirà una aquarel·la molt fosca. Així és que intente, això és qüestió de pràctica, vaig a regular-ho i anem a començar a pintar. Ahí, sense por. La pràctica amb el pincell també és important i l'aquarel·la també perquè hem de pintar un poc ràpid, perquè si no se talla el color. Un secret per a que no se vos talli el color i se vos quede sempre el color uniforme és que banyeu el paper abans de pintar. Això és, agafar el pincell, el suc amb aigua i amb aigua només ho pinte tot. Després deixe secar l'aigua i quan comença a pintar serà molt més fàcil que tot el color quede integrat. Mireu, abans de que s'asseque vaig a fer una coseta, a veure si es ve. Així les galtes, vaig a pintar un poquet de rochet i així també. Si veieu que queda massa, sequeu el pincell i mireu, seque el voltant. Veieu? Molt bé. Així. Un poc més. I si seca encara més, podem fer un degradadet, així. Molt bé. Ara anem a continuar amb la mà. Molt bé, anem a pintar-li el monyo. Joan Pare té el monyo blau. Sí, el té blau. I ara anem a per el suèter. El suèter ja sabeu que té ratlles
que això sempre queda molt bé, sempre que feu la roba intenteu decorar-la, i si feu el mateix color en diferents tonalitats, un més claret i un més fosc, us va quedar molt xulo. Ara anem amb el verd més claret. Anem a agafar la tinta. Ahí ho teniu, amics. Ei, amics, ja hem acabat, espero que vos hagi agradat. Què vos pareix? Ahí el teniu, la màgia del còmic. Espero que aprengueu moltes coses de tots els vídeos i ens veiem al pròxim Kamacook.